podemos És el curs d'informàtica que ha posat en marxa la regidoria de la dona. Es basa sobretot en l'aprenentatge del programari d'ofimàtica i és que l'objectiu és ajudar-les a tindre més oportunitats a l'hora de trobar feina. I este és base per a moltes empreses. L'ofimàtica ofimàtica són les que més se demanen per ahir. Si saps, si saps funcionar això, més o menys després saps gastar qualsevol cosa. Són dones en una edat encara molt bona per treballar i pues, que necessiten aprendre alguna cosa més i la veritat és el que els agrada molt. Ara estan fent un poc d'Excel, que s'ha paregut molt interessant, això de treure formuletes i tot això, perquè és que veuen que el mercat laboral, la informàtica, és una cosa molt bàsica a dia d'avui. No és la primera vegada que es posen davant d'un ordinador. A diferència d'altres cursos organitzats dins el Departament de la Dona, així ja hi ha un sol coneixement informàtic però l'objectiu és avançar en certs aspectes que poden ajudar a l'hora de presentar-se a una oferta laboral. apuntat un poc més que nada per reciclar-me, porque yo sé que soy administrativa, pero hace muchos años que no existía todas estas cosas y ahora ya es muy difícil eh, poder competir con la gente joven. Los niños ya nacen sabiendo esto y entonces hay que reciclarse o morir. El editor de textos y las fulles de cálculo han centrado buena parte de la programación del curso que se ha realizado durante las darreras semanas, pero también han tenido tiempo para otros programas como este, que os permite jugar con las y hacer un calendario personalizado. Jo tenia, potser, cursos d'informàtica fets, el que que sempre et quedes un poquet darrere, no? Sempre la de prendre pues, no ocupa lloc, no? I sempre és bo pues, estar al dia al dia i que t'ensenyen a pues, fer coses que potser pues, se t'escapen algunes cosetes en internet o ja sigui calendaris o sigui sea, per pues, fer un PowerPoint, per exemple, saps? I, no sé, és un curs que està... Podria ser un poquet més llarg i és que 20 hores per a elles es queda curt. Vindre a aprendre informàtica pot tindre motius laborals, però també molts altres. Estar al dia en el funcionament dels ordinadors pot ajudar en el dia a dia. I esta és una de les raons que ha portat a Luisa, ajudar els seus fills a l'hora d'estudiar. Per ajudar un poquet als xiquets i saber per on no anem, perquè si no s'obris l'ordenador i no saps ni si vas a la dreta o a l'esquerra. I ara per almenys este no estem el primer, però tindré, tenim idea d'alguna cosa. Els xiquets es fa falta molt a l'escola, doncs per a saber més o menys el bàsic, com aquell que diu. La informàtica és necessària tant per a Ossi com a l'hora de buscar feina. I tindre aquesta capacitació ajuda a no tancar reportes. Però siga quin siga el motiu que els ha portat a vindre a este curs, el que està clar és que ganes d'aprendre no els falten. Ah, que